Ajuntament i Generalitat treballen de moment més per separat, podríem dir que junts, en un índex de preus de referència per al lloguer. Per llei no es pot obligar els propietaris a fixar un preu, però sí que es poden buscar algunes alternatives, com ara incentivar fiscalment perquè aquests propietaris segueixin aquesta recomanació que ara s'està elaborant. Avui hi ha hagut la primera reunió a l'Ajuntament entre l'alcaldessa i operadors i professionals. Enric Vendrell, president del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida, bona nit, gràcies per venir a Bàsics BTV. Hola, bona nit, gràcies a vosaltres. Vostè no hi ha anat personalment, però sí que la seva entitat, sí que el col·legi hi ha estat representat. Sap com ha anat aquesta reunió amb l'alcaldessa? Sí, he sigut informat, ha anat el secretari del col·legi. Bé, el problema és que hem sigut convocats fa 10 dies escassos i tampoc teníem coneixement de quin era el contingut d'aquesta reunió. En qualsevol cas, bé, hem sigut convocats, d'això ens podem alegrar perquè ha sigut la primera vegada que se'ns ha citat per debatre sobre aquestes qüestions que també ens preocupen els administradors de finques i per tant doncs, estem satisfets d'aquesta celebració, d'aquesta reunió, tot i que evidentment no s'han pres decisions d'envergadura o transcendents. S'ha quedat per algun altre dia, en tot cas, per començar a posar aquests preus o, com a mínim, a prendre algunes decisions? Bueno, és que no depèn de l'Ajuntament els preus de lloguer, ni pot dependre legalment. Això és una regulació estatal, la llei d'arrendaments urbans depèn de l'Estat, però sí li puc dir que estem treballant en una comissió amb la Secretaria d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya per esbossar una mica quins són els criteris o quins poden ser els elements que podrien configurar una nova regulació en matèria d'habitatge urbà, d'arrendament urbà. Per tant, en aquesta línia sí hem col·laborat i estem col·laborant des de fa temps amb la Secretaria d'Habitatge i s'ha valorat la possibilitat de crear un índex de referència que s'està comentant últimament. I què els sembla als professionals crear aquest índex de referència amb aquests preus recomanats per d'alguna manera evitar els abusos que puguin fer alguns propietaris? Bé, és que els abusos és un concepte que no vull entrar en aquest moment. El criteri d'abusiu de lloguer... Ara entrarem en quin preu és el recomanable per un pis de Barcelona. L'índex ens sembla correcte, en principi el plantejament que s'està fent d'aquesta referència, perquè està sustentada amb la realitat del mercat. És a dir, la idea és que es prengui d'acord amb els contractes de lloguer que estan registrats a l'Incasòl, que es poden determinar perfectament quines són les rentes reals de mercat en cada moment i per territoris, doncs determinar quins poden ser els preus de mercat en cada moment i en cada lloc del territori de Catalunya, no de Barcelona. El problema del lloguer no és de Catalunya, sinó en tot cas, si hi ha problema, és a la ciutat de Barcelona per la demanda necessària que s'està plantejant. I potser l'àrea metropolitana, perquè la gent que no pot potser pagar aquí va a altres ciutats i tot això fa incrementar preus. Correcte, l'àrea metropolitana, sobretot de totes maneres a la ciutat de Barcelona. I aquest índex ens permetrà tenir coneixement de quin és el preu de mercat, perquè es podrà obtenir d'un mostreig de casos reals, no hipotètics, i per tant el plantejament és correcte. D'acord amb aquesta referència, ajustada amb la superfície de cada habitatge, amb també l'antiguitat de l'immoble, si l'immoble està reunint l'eficiència energètica necessària, la certificació energètica, si és positiva, òbviament, és bona, doncs el preu tindrà que ser superior. Bé, una sèrie de criteris que moderaran aquesta regulació de l'índex. Una de les crítiques que s'havia fet a aquesta recomanació de preus, que ja diem que no és una obligació perquè això per llei no es pot fer, és que això crearia potser certa desconfiança o faria que alguns propietaris els desincentivés a posar el seu habitatge al mercat de lloguer. Això pot passar? Evidentment que pot passar. Pot passar. La falta de seguretat del propietari per ell és un element vital a l'hora de decidir-se a posar la seva propietat en el mercat de lloguer. Si no li donem seguretat i no li donem una rentabilitat mínima, doncs no tindrà cap interès i això ens preocupa, perquè nosaltres, emissors de finques, el que volem és que el mercat tingui la demanda i també tingui l'oferta necessària per poder llogar.
Però ara mateix tenir un pis en el mercat del lloguer a Barcelona és un bon negoci, no? No, en absolut. No? No. Els preus de lloguer en aquest moment estem començant a arribar als preus que hi havia l'any 2008, abans de la crisi. Evidentment que han pujat, però han pujat en relació amb el mercat com estava abans i portem 8 anys de baixada permanent de preus d'habitatges. L'altre dia sortia un informe que deia que Barcelona era la ciutat, fins i tot Ciutat Vella era el districte més car d'Espanya pel que fa als preus del lloguer. Miri... No se'ls creu, aquests estudis? No, sincerament no s'ho creiem. Depèn amb què comparem, no? El valor de l'habitatge en aquest moment és el que és i si obtenim, o volem, el propietari vol obtenir una rentabilitat mínima, doncs el lloguer que es pot demanar i obtenir doncs arriba com a molt al 2%. Vull dir, això no és rentabilitat, afortunadament, és capacitat per suportar la càrrega que suposa una propietat, tenint en compte les despeses que té una propietat, que a vegades parlem dels ingressos, però no parlem de les despeses que té que suportar un propietari, a nivell d'impostos, a nivell de manteniment, a nivell d'eficiència energètica, de les ITES, de les càrregues que suposa tenir una propietat, d'impost de patrimoni, la plusvalua municipal... Però ara, per exemple, un treballador de Barcelona ha de dedicar gairebé el 30% del seu sou a pagar un lloguer, no? Això és molt, amb uns termes mitjans, Depèn on el busqui, no? Si anem a Lleida, allà els lloguers estan exactament... Jo parlo de Barcelona. Evidentment, a Barcelona ciutat és un cas especial, és cert. Però també hi ha barris, o sigui, no tot és el centre, i evidentment es poden trobar pisos de lloguer per 400 euros a Nou Barris o a Carmel. No sé si en trobaríem gaire, per 400 euros. El preu mitjà és amb uns 750 euros, es vol dir que n'hi ha per dalt i per baix, però... En mitjà, vostè ho ha dit, però es troben pisos de 400 euros. A la reunió que hem mantingut s'han parlat dels incentius que poden ajudar els propietaris a col·laborar o a mantenir aquests preus recomanats. Quines garanties haurien de tenir o quins incentius els semblarien bé a vostès? Bé, jo crec que incentivar sempre és una bona decisió perquè el propietari es decideixi. Incentivar com? Home, incentius fiscals, l'IBI s'està parlant de pujar-ho, no de baixar-ho. Sempre estem a la cota màxima de preus. A Barcelona és una de les ciutats d'Espanya on l'impost de béns immobles és més elevat en relació a capitals, com inclús Madrid, no? Doncs bé, va bé incentivar, també d'alguna manera ajudar a la conservació de l'habitatge, seria una bona mesura, amb subvencions per la rehabilitació o per les solucions d'eficiència energètica, doncs totes aquestes mesures seran ben rebudes per propietari. I si és a canvi de llogar i el lloguer que es pot obtenir és segur i és estable, doncs trobarem solucions segur. Quin hauria de ser el preu recomanat de mitjana a Barcelona? Vostè diu que els propietaris no estan traient rendiment, cosa que em sorprèn perquè hi ha aquesta mentalitat de que Barcelona és molt cara per viure i que els lloguers hi són molt cars. Quin seria el preu? Jo no he dit que no s'estigui obtenint rendiment. El rendiment no és atractiu per si mateix, tenint en compte els riscos que té llogar. Un propietari que no li paguen les rentes, ja sabem que el procés de desahuci dura el que dura i després la recuperació... Sí, parlo dels casos en què es paga, Però és que tot això compensa, òbviament. L'ideal seria un bon llogater, una duració estable, que no té que ser curta ni molt més. El propietari no vol un contracte curt, el que vol és estabilitat en la relació i serietat en el compliment de les obligacions. Doncs, si això es dona i el lloguer és de mercat, aquest propietari li ha tocat la loteria. Aquesta seria la solució ideal, perquè, evidentment, el propietari el que vol és treure un profit. No tenir una despesa. No llogar al propietari li comporta una despesa mitjana de 1.000 euros a l'any, només per no llogar. El que li preguntava era el preu recomanat per un pis de lloguer de Barcelona. Si parlem de Carmel serà un preu, i si parlem de l'Eixample... Com hi ha la mitjana de 750 euros, li sembla que aquest podria ser un... Sobre un pis de 2 habitacions, 80 metres, serien 900 euros, per exemple. Seria un bon preu. Ara, quan triga un pis en bones condicions a desaparèixer de la borsa? S'està llogant molt ràpid? Bé, ara estem detectant una gran demanda i en relació amb l'oferta hi ha un desequilibri. Això és el que produeix uns desajustos
que s'està parlant, no? De que costa trobar pisos. Realment, sobretot si busques un emplaçament molt determinat, no? I per què passa això? Pisos turístics només? No, no només, sinó també. És cert que hi ha pisos turístics, hi ha una gran demanda, una forta demanda d'habitatge d'usos turístics, però jo no crec que només sigui això. Jo crec que també hi ha altres components, no? A vegades es parla tant de lloguer com una situació gravosa pel llogater, que el propietari diu, jo quina por, no? Si llogo al llogater i després resulta que tinc problemes en cobrar i és una persona que està en risc d'exclusió residencial, com s'està dient, doncs el problema llavors el té també el propietari, no? Perquè si és una persona jurídica doncs tindrà que oferir-li un habitatge substitutori en lloguer social. No se senten prou defensats els propietaris de les finques? Hi ha incertesa, hi ha inseguretats i els missatges que s'estan donant a vegades a les mitjans doncs, són de quina por. I llavors això ho notem. Nosaltres volem convèncer el propietari perquè llogui, perquè és la nostra feina. Nosaltres volem quan més pisos al mercat immobiliari de lloguer, millor. Però no s'ho posen massa fàcil, també ho tinc que dir. Suposo que la gent que busca pis de lloguer tampoc li posen gaire fàcil, o almenys aquesta és la percepció. Millor negoci posar un pis a lloguer turístic o un lloguer d'ús veïnal? Com a negoci, suposo que turístic perquè les rentes no tenen res a veure. Evidentment és molt més complicat llogar un habitatge amb aquesta finalitat, tenint en compte les exigències que comporta tenir que té que requerir un habitatge d'ús turístic, no? Però no som massa partidaris nosaltres de l'habitatge de llogar per arrendaments turístics perquè té inconvenients. I un dels que més ens preocupa als emissors de finques són els inconvenients derivats de la convivència en un edifici. Nosaltres administrem comunitats de propietaris i, evidentment, quan un propietari té la idea de destinar el seu habitatge a lloguer turístic, tots els altres residents reaccionen. Sí, sí, es veu com un problema, no? Perquè es veu com un problema i moltes vegades, lamentablement, ho és. Anirem seguint aquestes reunions. Gràcies, senyor Vendrell, per venir a explicar a Bàsics BTV. Bona nit. Encantat, moltes gràcies a vosaltres. Bona nit.